Benvinguts al parvulari de la Salle Hort. Us convidem a veure les nostres instal·lacions. Un petit paradís a dintre de la ciutat. La nostra entrada és una finestra oberta al món. En ella trobem les nostres exposicions, però també hi trobem les festes tradicionals i d'altres guarniments que ens animen en el nostre dia a dia i ens fan arribar i marxar a l'escola d'una manera molt contenta. Les aules de P3 i de P4 estan situades al voltant de la part i les de P5 al primer pis. Totes tenen accés als lavabos i als rentamans. La disposició de les aules s'adapta en funció de les diferents propostes. Activitats de rotllana, treball per racons, activitats de plàstica, experimentació, activitats en grups cooperatius. I també són classes que disposen de molta llum natural. Disposem de cuina pròpia i també d'un grup de monitors de menjador, que són a més els monitors que acompanyen els alumnes a les diferents excursions. Els nens i nenes de P3 tenen una estona de descans després de dinar, que fan al gimnàs. El nostre gimnàs és un espai ampli i polivalent on fem activitats de música, de psicomotricitat i on descansen els nens i nenes de P3 a Bendin. El nostre espai de joc és un espai que permet aprendre i créixer d'una manera lúdica i natural. En els racons de joc simbòlic, com la caseta, els metges, les disfresses i les construccions, els infants poden imaginar, crear i descobrir alhora que es relacionen i estableixen vincles entre ells. També l'espai de la llum i el calaix de sorra afavoreix situacions de descoberta, comunicació i experimentació. El nostre gran pati assolellat, un espai educatiu on els infants gaudeixen amb diferents propostes, com la taula de sorra,
i els estris per jugar al sorral, construcció amb tobogan, caseta, jocs de construccions i també el nostre meravellós hort, entre d'altres. El nostre pati és un gran espai de relació, joc i aprenentatge. Informació, no dubteu a trucar-nos al telèfon que veieu a pantalla. També podeu consultar el nostre web www.horta.lasalle.cat i si voleu veure què fem dia a dia, no dubteu d'entrar en les nostres xarxes socials Instagram, Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra visita i desitgem veure-us aviat.